Hola a tots i a totes. Anem a continuar amb la tercera lliçó 1.3 del mòdul 1, a la que parlarem de la segona part de cicles biològics parasitaris. En aquesta lliçó anem a veure altres variants de cicles biològics parasitaris. En primer lloc, parlarem de l'heteroxènia amb hostes paratènics, que es tracta de cicles heteroxens en els que intervenen hostes paratènics a més dels hostes propis, tant hostes definitius com hostes intermediaris de l'espècie paràsita. L'hoste paratènic o d'espera no és un hoste intermediari exactament. S'introduïs en el cicle de vida d'un paràsit siguent un hoste innecessari per a la consecució normal del cicle del paràsit. Aquests hostes apareixen entre l'últim hoste intermediari i l'hoste definitiu, sempre formant part de les cadenes tròfiques de depredació. En ells, el paràsit es reencapsula, no evoluciona ni es reprodueix i espera a que l'hoste definitiu el deprede. Este tipus d'hoste és freqüent en cestodes, nematodes i acantocèfals. Els hostes paratènics tenen repercussions biològics molt importants en epidemiologia. En primer lloc, amplien la distribució geogràfica del paràsit, augmentant el número d'hostes que l'allotgen. També faciliten el manteniment del cicle i la infestació massiva, és a dir, el poliparasitisme, ja que s'acumulen al llarg de la cadena tròfica. També permeten l'expansió de l'espectre d'hostes definitius, ja que hi ha més depredadors potencials a l'augmentar els hostes que allotgen formes infestants dels paràsits. A la diapositiva podem veure l'esquema dels cicles heteroxens amb hostes paratènics. Els dos exemples que comentaré són el del cestode Diphyllobotrium latum, ara Dibotriocephalus latus, i el del nematode Anisakis simplex. En els dos casos hi ha un primer hoste intermediari que és un invertebrat aquàtic i que allotja els primers estadis larvaris. Com a segon hoste intermediari hi ha un peix d'aigua dolça pel cestode i d'aigua salada pel nematode. Eixos peixos que actuen com a segon hoste intermediari poden ser depredats per altres peixos més grans. Aquests actuaran com a hoste paratènic, sempre dins de la cadena tròfica de depredació, i als quals les larves que ja són infestants per a l'hoste definitiu ni es reproduiran ni evolucionen, solament s'acumularan, com s'ha comentat anteriorment. A les següents imatges del CDC podem veure l'esquema dels cicles biològics d'aquestes dues espècies, que sovint tenen la participació d'hostes paratènics. Dibotriocephalus latus, podem veure el cicle, i el següent tipus, Anisakis simplex. El segon tipus de cicle biològic és l'autoheteroxènia, en la qual el mateix hoste actua tant com a hoste intermediari i com a hoste definitiu, albergant tots els estadis evolutius del paràsit. Però per a que el cicle es tanque del tot i continue, cal el concurs sempre d'un segon hoste de les mateixes característiques i que hi haja depredació o carnivorisme. A l'esquema de la diapositiva podem veure l'exemple d'autoheteroxènia del nematode Trichinella spiralis. L'hoste s'infesta en aquesta espècie a l'ingerir la larva L1 present a la musculatura de l'hoste anterior. Per exemple, larves L1 de Trichinella spiralis en carn de porc. Dintre de l'hoste depredador, per exemple, l'ésser humà, hi té lloc tota una evolució larvària, la maduració sexual dels adults, la còpula i el naixement de noves larves L1 que s'encistaran finalment a la musculatura. Des de la L1 d'entrada fins a la L1 que hi romandrà encistada a la musculatura. No obstant això, com s'ha comentat, el cicle no es tancarà, no continuarà, si aquest hoste no és també depredat. L'hoste humà és generalment una via morta pel paràsit perquè no sol ser depredat. En canvi, en la natura, el cicle continuaria ben fàcilment dintre de la cadena tròfica de depredació. A la diapositiva podem veure, a la imatge del CDC, l'esquema del cicle biològic autoheteroxè de les espècies del gènere Trichinella.
Una variació d'aquest darrer tipus de cicle biològic és l'autoheteroxènia facultativa. El paràsit és normalment de cicle heteroxè, però pot optar per l'autoheteroxènia. I així, un mateix hoste pot albergar tots els estadis evolutius del paràsit, però sense tancar-se el cicle completament. Això és important, ja que no es donarà l'evolució de tots els seus estadis paràsits en aquest mateix hoste. A l'esquema de la diapositiva podem visualitzar l'autoheteroxènia facultativa en el cicle del cestode Tenia solium com a exemple. Aquesta espècie té un cicle dieteroxè, amb un hoste intermediari, el porc, que s'infesta amb els ous eliminats per una persona parasitada. Hoste definitiu que allotja el cestode adult. A la musculatura del porc es desenvoluparà la larva cisticerc que infestarà l'ésser humà quan aquest menja carn de porc parasitada, crua o poc cuinada, desenvolupant l'adult al seu intestí. En canvi, si una persona ingerís per contaminació fecal d'aigua o vegetals o d'altres aliments per manipulació, artròpodes, etc., si ingerís els ous, en el seu organisme es desenvoluparà també la larva cisticerc, produint-li una parasitosi anomenada cisticercosi, molt més greu que la produïda per l'adult del cestode, que és la teniasi. En aquest cas, l'espècie humana hi actuarà com a hoste intermediari, però aquest cisticerc mai no podrà donar lloc a l'adult en la persona parasitada. No hi podrà continuar el cicle, llevat del cas d'una hipotètica depredació per una altra persona, seria canibalisme, d'un cisticerc viable. Per això és una autoheteroxènia. I és facultativa perquè el cicle habitual i original és dieteroxè i solament existeix aquesta via morta pel cicle parasitari de forma optativa. A més, s'hi pot donar la circumstància que una mateixa persona tinga l'adult intestinal com a conseqüència d'haver-se infestat amb el cisticerc d'un porc i a la vegada la cisticercosi per haver ingerit ous de Tenia solium per contaminació alimentària, sense que en cap cas els cisticercs que ell alberga puguen arribar al seu estadi adult en el mateix individu. A la diapositiva podem veure a la imatge del CDC l'esquema del cicle biològic tant dieteroxè com l'autoheteroxè facultatiu de Tenia solium. I el darrer tipus de cicle que anem a veure és la monoxènia secundària. El paràsit és normalment de cicle heteroxè i si normalment necessita de dos hostes, en un moment del seu cicle pot optar per tancar-lo en un únic hoste, que albergarà tots els estadis del paràsit, però en aquest cas el cicle sí que es tanca completament, ja que aquests estadis seran capaços d'evolucionar en el mateix hoste fins a totes les formes paràsites. L'adjectiu de secundària és perquè evolutivament va aparèixer després, però com veurem és l'opció més freqüent en la transmissió d'aquest paràsit. A l'esquema podem visualitzar la monoxènia secundària en el cicle del cestode Hymenolepis nana, com a exemple. Aquesta espècie té un cicle dieteroxè amb un hoste intermediari, que és l'escarabat de la farina, que s'infesta amb els ous eliminats per l'hoste definitiu, una persona o un rosegador, que allotja el cestode adult. A l'insecte es desenvolupa la larva cisticercoid que infestarà l'ésser humà quan aquest es menja part de l'insecte amb el cisticercoid o aquest lliure en la farina poc cuita, desenvolupant l'adult al seu intestí. En canvi, si l'hoste definitiu, com ara una persona, ingereix per contaminació fecal d'aigua o vegetals o altres aliments per manipulació, rosegadors, artròpodes, etc., a l'interior de les microvellositats intestinals es podrà desenvolupar la larva cisticercoid, la qual, una vegada totalment desenvolupada, emergirà cap a la llum intestinal evolucionant al cestode adult, tancant-se totalment el cicle havent prescindit de l'hoste intermediari i, per tant, a través d'un sol hoste, monoxènia o cicle directe. A la diapositiva, a la imatge del CDT, veiem el cicle biològic tant dieteroxè com la monoxènia secundària d'Hymenolepis nana. Bé, per a finalitzar, teniu a les dues últimes diapositives
unes referències bibliogràfiques i enllaços per a poder consultar aquest segon tema sobre cicles biològics. Gràcies per l'atenció.